Estic molt ple. Descarregant l'EP pots donar l'avís de la incidència. És la manera més ràpida per solucionar qualsevol incidència a la via pública. Clica al botó verd per fer un nou avís. Omple tots els camps i, si vols, pots adjuntar dues fotografies. Per enviar l'adreça tens dues opcions. La pots escriure o bé enviar-ne a la geolocalització. Confirma l'avís. A la pantalla inicial d'avisos hi apareixerà el llistat de tots els que hagis enviat amb el seu número identificatiu. Si cliques un avís ja enviat i un cop dins el botó verd de més informació, podràs fer un seguiment de l'estat de la incidència. L'EP et permet veure l'estat de l'avís, quin departament el gestiona i quin és l'estat de la resolució. Un cop resolta la incidència, la pantalla canvia l'estat a realitzada i la pantalla de l'expedient també ho fa. Per qualsevol dubte sobre la incidència, pots fer ús de la bústia.